És una edició espectacular, ja no només per noms i les pel·lícules que presentem, moltes d'elles guanyadores de premis en els millors festivals internacionals. Són al voltant de 120 pel·lícules, són 72 llargmetratges i més de 49 curts. Mireu a la web, mireu a l'especial del periòdico, mireu al programa. He recomanat 15 pel·lícules perquè fem 15 anys. N'hi ha de tot, però pel·lícules com Salomé, una pel·lícula LGTBIQ+, plena de neon, drogues, sexe, rock and roll, que sorprendrà fins i tot el propi col·lectiu. Feu un recorregut per al cinema asiàtic, realment, a part de Hong Sang-soo, que seria el director més conegut, hi ha altres pel·lis com Super Happy Forever i altres del festival, totes molt recomanables i molt ben seleccionades. Preestrenes de cinema espanyol, pel·lícules importants, La Fúria, de Gemma Blasco, una directora que hem crescut amb ella, que hem estat molt vinculats des de que va presentar el Zoo fa uns anys. Inaugurem amb ella, clausurem amb Molt lluny, a Gerard Homs, amb protagonista Mario Casas i David Verdaguer. La preestrena de Sorda, l'única representació en el Festival de la Berlinale. Molta presència dels actors i les actrius catalanes de referència i els que estan triomfant. Álvaro Cervantes per partida doble, en Sorda i en Esmorza amb mi, la nova pel·lícula d'Iván Morales. Carlos Cuevas en Duro, de la pel·lícula de Francesc Cuéllar, i Ángela Cervantes en la inauguració amb Alex Moner. I després no deixar de recomanar la retrospectiva que hem preparat aquest any de Roberto Minervini, un director italià que està fincat als Estats Units i que realment és el director que millor retrata tota aquella societat americana que no volem, que és invisible, que no volem veure i que fins i tot no volem fer cas. Un director que fem tota la seva retrospectiva, ell vindrà a presentar 2 de les sessions i el tindrem aquí durant els dies del festival. Aquest any donem 3 premis dos amb 2 autors de referència, Bruno Dumont, que farà un debat abans de l'entrega del premi, i un altre amb una de les directores més importants del Regne Unit, la Joanna Hogg, i a més, premi honorífic a Belatar, on ell presentarà i organitzarà una masterclass.